hide per ocellets, amb grans vidres, el tenim instal·lat a la ciutat de Barcelona, de manera que aquells que vulguin iniciar-se a la fotografia des de hide o aquells que vulguin fotografiar ocells amb facilitats, des d'ocellets petits amb menjadora o fins i tot ocells amb abeurador, estarà disponible durant l'hivern.